Ens trobem al poble de Jafre, és un dels pobles abandonats que tenim al Garraf, i l'origen d'aquest poble és més o menys el segle XII-XIII, que comencem a trobar referències d'aquest nucli de població. Després ens consta que es queda totalment quasi bé despoblat, que a les cases ja no hi viu ningú, cap al segle XIV, i al segle XVII, amb la rehabilitació, ja ens consta el baró de Jafre, i a primers del segle XIX és quan trobem més població, que serien unes 74 persones i unes 14 cases. A partir d'aquest moment ja ve una mica de despoblament, fins que el 1950 queda totalment despoblat. Jafre és un petit nucli al parc del Garraf, molt a prop d'Olivella. Realment, en aquest moment és municipi d'Olivella, tot i que havia sigut la baronia de Jafre i havia tingut fins i tot alcalde. I ara, en aquest moment, és propietat de la Diputació de Barcelona, que ho va comprar, junt amb 200 hectàrees aproximadament. Tot i així, es troba en un estat molt d'abandó i s'estan enderrocant les cases. Trobem que el motiu del despoblament de Jafre és es van anar quedant buides les masoveries i només en va quedar una, la que als anys 50 encara hi ha una família que té ramat de cabres, d'ovelles, que se n'han cuidat de la masoveria, també van a fer fogots a la muntanya. En aquell moment encara hi ha el baró, és propietat del baró de Jafre, però ja s'ha arruïnat i li embarguen els ramats al bestiar i llavors aquesta família ja ha d'abandonar aquest lloc. Però creiem que l'abandonament de tota la zona és conseqüència de que les famílies busquen llocs per viure, que hi hagin serveis i que hi hagin més comoditats. El que en l'actualitat trobem aquí a Jafre són tres cases, que és la casa del baró, la casa del rector i la masoveria i també l'església Santa Maria de Jafre, en un estat molt ruïnós. Hem trobat, per documentació que s'ha anat estudiant, que aquí hi havien hagut 14 habitatges, per tant, creiem que molts han desaparegut totalment. No ens consta que es vulgui fer res. Hi va haver un intent de rehabilitar la casa de la masoveria amb un projecte per joves, però va quedar aturat i pel que es veu ara la realitat està totalment aturat. Els pobles abandonats tenen molta atracció de visitants, no? La gent té ganes com de descobrir la vida que pugui haver estat en aquest lloc, si les llegendes, i per això la Diputació de Barcelona, per evitar aquesta entrada de visitants i fins i tot l'espoli de pedres, i etc., va fer el tancat, no? I ara trobem el poble de Jafre que està tancat. Es pot veure des de la part de fora, però no s'hi pot entrar. Estem parlant de pobles abandonats i fem referència a un projecte i sota aquesta nomenclatura de pobles abandonats, en el cas d'aquest projecte ens referim a pobles o nuclis de població que han perdut habitants, que s'han despoblat totalment i fins i tot alguns que s'han ocupat. El criteri d'aquest projecte és nuclis de població que tenen menys de 30 habitants. Quins tipus de nuclis estem parlant? Poden ser agrupacions de masies, poden ser una masia complexa amb les seves masoveries, poden ser barris que han quedat una mica separats de la vila i per tant pateixen aquest despoblament, poden ser fins i tot colònies industrials que van tenir una funció però que ara ja estan totalment deshabitades. Marmellà està a la part més oriental del terme del Montmell, al Baix Penedès, província de Tarragona. Es troba en la part més oriental, a prop d'Aiguaviva. Hi ha dos grups de cases, sobretot. El poble està en un turó i a la part de dalt hi ha les cases més antigues, al voltant de l'església. Hi ha les cases amb els orígens medievals, que sobretot són Cal Picot i Cal Jean Pau, que té un colomar medieval, que encara ara es veuen els foradets i això. A més, aquesta casa de Cal Jean Pau també tenia terres i, a més, també havia exercit, o sigui, vaig trobar en una guia d'excursionisme del segle XIX que quan algú necessitava pernoctar al poble o el que sigui, doncs es quedaven a Cal Jean Pau, que exercia com a hostal. I llavors, entremig d'aquestes dues, hi ha una altra casa que es diu Cal Enrica o Cal Campanera i, a més, hi ha l'església de Sant Miquel, la rectoria, que és un dels edificis que pitjor es conserva, vull dir, pràcticament no es veu,
I a més hi ha un altre edifici molt petitó que, malgrat que no ho sembli, era l'antic ajuntament. Marmellà havia tingut ajuntament propi fins al 1846, en què es va fer una llei que deia que els ajuntaments havien de tenir un mínim d'habitants i Marmellà no els complia i el van annexionar al Montmell. L'església de Sant Miquel té un campanar de 22 metres que, bueno, jo quan hi anava de petit era el que més em cridava l'atenció i també va ser, doncs, el que una mica més em va fer fixar-me en el poble i al final vaig acabar fent el treball d'això i tot, perquè aquest edifici és que es veu de superlluny i està molt ben conservat, el que és el campanar. Sembla ser que és la segona que es va fer a Marmellà. Té els orígens a la capella del castell. El castell no està al mateix lloc del poble, sinó està uns 2 quilòmetres o així més enllà. I curiosament aquest castell, per ser un castell medieval, sí que està dalt d'una mena de cinglera, però no està en el punt més elevat del seu entorn. I llavors domina el que és la riera de Marmellà, però al seu entorn hi ha muntanyes més altes. I llavors, per poder controlar els territoris, es van haver de fer tota una sèrie de fortificacions als punts més alts, i aquestes fortificacions amb els anys van anar evolucionant. I en alguns casos doncs, van donar lloc a masies, com Cal Roca Vidal, que ja no existeix, i en el cas de Marmellà va donar lloc a la primera casa, que és Cal Pigot. I juntament amb Cal Jean Pau, que era el colomar medieval, a partir d'aquí es va desenvolupar el que és el nucli actual de Marmellà. I aquest és el nucli de dalt. I a la part de baix hi ha la taverna, que és una casa molt grossa, també és una de les pitjors conservades i potser no es veu les dimensions que tenia. Llavors hi ha dues cases que semblen bessones, que són Cal Roc i Cal Joan, i a Cal Roc és on hi havia l'escola, la part baixa, i la mestra vivia al pis de dalt. I llavors, a més d'aquestes dues, hi ha algunes cases més. Són totes molt semblants. A Marmellà, en els moments de màxima esplendor, hi havia hagut 13 cases obertes. En aquell temps, a cada casa hi havia molta més gent de la que normalment hi viu ara, i convivien diverses generacions. Llavors, al poble hi devien haver unes 60 persones, aproximadament. I el que sí que hem de tenir en compte és que Marmellà no era el poble ell sol, sinó que hi havia moltíssimes masies a l'entorn, que també, com el poble, la majoria estan abandonades i que feien la seva vida social al poble, tant l'església i la taverna, que es feia ball cada diumenge, per exemple, unia doncs, tota aquesta zona de la muntanya, d'aquestes diverses masies. La gran majoria eren pagesos i la gran majoria de les terres no eren ni seves, o sigui, treballaven les terres dels grans propietaris, que normalment eren més rics, o sigui, tenien més terres els que eren de les masies que no pas els del poble, que treballaven més aviat les terres dels altres. Les terres de Marmellà eren més aviat pobres i, a més, donada la orografia del terreny, s'havien d'adaptar a l'espai que hi havia i eren més difícils de treballar i no donaven gaire producció. A la plana estaven arribant ja les comoditats, l'electricitat, l'aigua corrent, tota la mecanització de les tasques del camp, que a Marmellà no arribaven i semblava que no haguessin d'arribar mai. En veure que això no arribava, doncs les primeres persones van començar a marxar. La gran majoria no van anar a la ciutat, van seguir fent les feines que sabien fer, però amb les comoditats que no tenien al poble. Llavors la majoria van anar a parar en pobles d'aquí a la plana, de prop, com a molt van anar al Vendrell. Al marxar les primeres persones es va fer com una mena d'efecte contagi. Quan es va quedar al poble sense ningú visquent-hi habitualment, van arribar-hi gent que feien destrosses, van començar a robar, van començar robant vigues, però en robaven una sí i una no, perquè així encara s'aguantaven els sostres. I quan van començar a caure els sostres, doncs ja van robar-les totes. I els hi van robar doncs, tot el que es podia, no? Totes les rajoles, que si els armaris, els hi trencaven tot perquè no hi anessin. Aquest projecte de pobles abandonats parteix d'una experiència ja docent de la Universitat Autònoma de Barcelona que treballava amb els seus alumnes els nuclis despoblats. En un moment donat es posa en contacte amb l'Institut Ramon Muntaner i amb la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana i s'engega un projecte per fer aquest inventari de pobles abandonats. De quin àmbit? De l'àmbit de els territoris de parla catalana i com s'estructura. S'estructura en grups de treball de la Divisió Territorial de Catalunya, és a dir, hi ha un grup per cada vegueria. I a fora dels
territoris de parla catalana depèn, s'estructura en comarques o en funció de grups per poder treballar aquest projecte. Es fan encàrrecs de les fitxes d'aquests nuclis de població a estudiants de la universitat o exestudiants, i els centres d'estudis hi participen assessorant aquests treballs, portant documentació que ja existeix, recursos documentals, fotografies, etc. L'objectiu de l'inventari és tenir una visió dels pobles despoblats, nuclis despoblats de tot aquest territori de parla catalana, i poder fer un anàlisi de quina és la seva situació, perquè els motius per què s'han despoblat, etc. Els motius econòmics, fins i tot els motius polítics, no? Com a vegades han afavorit que unes zones es poblessin i d'altres es quedessin despoblades. L'objectiu final seria una comparativa entre aquests territoris. Quines tipologies de despoblament trobem en una zona o una altra a nivell de tots aquests territoris de parla catalana, però fins i tot a nivell europeu. Bueno, Selma està dins del municipi d'Aiguamúrcia. Del Camp de Tarragona penso que és el segon municipi més gran en extensió. Hem de pensar que travessa el riu Gaià, i que, per l'altra banda, crec que hi ha un moment que toca Torrelles de Foix, per exemple. A més, el municipi, doncs hi havia dues, a part de la parròquia que es va originar a l'entorn de Santes Creus, Santa Llúcia, que era el bisbat de Tarragona, hi havia dues parròquies que eren del bisbat de Barcelona fins l'any 57. Una parròquia era la de Selma, que Selma també havia sigut una comanda templera, també una hospitalera, per tant, tenia una organització, diguéssim, religiosa, però que va més enllà de l'aspecte religiós, perquè conforma una rodalia, un territori amb unes característiques pròpies, no? I Selma, d'alguna manera, era la centralitat d'aquest territori, no? Pel que sembla, el poble creix bastant al segle XIX, no? És a dir, clar, hi havia el castell, però aquest castell possiblement fou un d'aquells que, després del decret de Nova Planta, Felip V, que ordena, doncs, destruir la majoria de castells catalans perquè ningú es pugui fortificar, no? Després sembla que construeixen un altre edifici, el Castell Nou, i després s'hi van construint algunes cases i van instal·lant aquests serveis. Als anys 20 he trobat que hi ha 9 cases aglomerades i 129 de disseminades. Això dona l'envergadura de l'entorn, no?, que tenia, i la parròquia tenia 645 habitants, que déu-n'hi-do. A Selma hi havia de tot, això era el primer que senties a dir, no? I clar, a dir que hi havia de tot, volia dir que hi havia una sèrie de serveis, hi havia l'església, evidentment, que hi havia sastre, que hi havia el ferrer, hi havia l'escola, que hi havia el veterinari, que hi havia el cafè, es feia ball. Hi ha un text de Josep Iglésies, un geògraf, historiador i també excursionista, que és molt bonic perquè diu: Selma, en traspassar el segle, del segle XIX al XX, Selma era en puixança. En tombar el primer quart, malaltejava, però encara 6 hisendats i tenien obert llur casal, heretat dels avis. Al colpejar del mall, damunt l'enclusa de la ferreria, escampava la seva sonoritat enllà de les cases i s'ajuntava a la cantadissa que eixia dels obradors del sastre i de la modista. Hom hi comptava veterinari, metge, els mestres d'estudi, a més del senyor rector de la parròquia amb el vicari. Els camins, avui mig perduts, eren aleshores sorollosos d'escabellets, de peuades de mules, de renecs i cops de tralla, puig, com tenia la vila com una petita capital de la ruleria. El nomenclàtor del 1930 indica 7 edificis i 4 habitants, Selma. És a dir, que això ja estava, és això que deia Iglésies, no? Al principi de segle, doncs encara, doncs, hi havia molta vida, però als anys 20 ja comencen a ser determinants. I és el que passa quan comencen a marxar alguns, és com una cadena, no?, que van marxant les altres persones, no? Aquest treball també, una vegada es pugui fer aquest anàlisi, el que et permetrà és treballar
i iniciar projectes, potser, o propostes de projectes de recuperació d'espais. L'objectiu seria fer un congrés internacional per poder fer aquestes comparatives dels territoris de parla catalana amb altres fins i tot d'Europa, no? De quines dinàmiques s'han seguit, perquè alguns llocs s'han recuperat. Un exemple, trobem a vegades un nucli que està pràcticament abandonat, però llavors es rehabilita una casa i es fa un allotjament rural. El fet de que hi van visitants, de que l'entorn se condiciona, ja té un altre aspecte, i pensem que això obre la porta que es pugui tornar a rehabilitar més cases i que hi vagi a viure més gent. Vull dir, jo sempre he sigut molt romàntic en aquest sentit. Llavors, sí, a mi m'agradaria. A més, és com curiós veure el contrast del poble allà abandonat i aquestes urbanitzacions que hi han, però a 5 passes del poble. Veus els fils de l'Electra passant pel costat i ells que no l'havien vist mai. Vull dir que potser si hi hagués voluntat es faria,